Bueno, doncs estem aquí per presentar una nova temporada de l'equip de competició d'esquí de muntanya. Estem molt contents d'estar aquí un any més i amb un equip renovat, amb cares noves, amb el qual esperem revalidar un any més del Campionat d'Espanya per clubs, i és per això que hem fet una sèrie d'incorporacions que creiem que ens poden aportar molt, tant personalment com esportivament, grans esportistes i grans persones. Intentarem aconseguir donar una bona imatge, moure'ns i fer equip, anar junts a tot arreu. Fer créixer l'esquí club Camprodon i que la marca Esquí Club Camprodon es conegui a Catalunya, a Espanya i internacionalment. Aquest any hem fet créixer una mica la família, tenim unes quantes incorporacions noves que venen de tecnificació de la nostra base i bueno, intentarem aquest any de continuar progressant com hem estat fent aquests anys, intentar de continuar la feina feta els dos últims anys, obrint una etapa nova amb els nens infantils que han pujat, que hem creat un equip nou per aquest any i a veure ja com funciona tot. Hem de continuar potenciant tots aquests nens grans que tenim, que fan una lliga d'interclubs, i estem intentant d'engegar tot un programa d'esquí de muntanya per tal de que tota aquesta mainada que pugen i que poder no volen fer competició d'alpí, però tenen ganes de continuar fent activitats, doncs puguin continuar la seva trajectòria a la neu. Juntament amb la Federació Catalana, el Consell Comarcal i les escoles, estem intentant impulsar un programa nou aquí al Ripollès, que serà amb els nanos que viuen, estudien i pertanyen a algun equip de competició del Ripollès. Farem dos dies d'entrenament a la setmana, a les tardes, i d'aquesta manera intentarem potenciar una mica l'esquí aquí a la vall de Camprodon, a la vall de Ribes i a tot el Ripollès en general, per veure ja si potenciem tot aquest món que està una mica parat i anem traient una mica cada cop més nens i animem els nens a esquiar.